Torna la campanya Compra a la Selva i guanya 300 euros de l'Associació de Comerciants i Empresaris de la Selva del Camp. Des de finals del mes de juliol, més de 50 establiments selvatans estan obsequiant als seus clients amb aquestes butlletes, que contenen 2 números per participar en un sorteig de 300 euros amb 6 premis de 50 euros en vals de descompte. Aquesta és una proposta que va tenir molt d'èxit fa 2 anys, durant el primer estiu de la pandèmia, amb l'objectiu de dinamitzar el comerç selvatà. La campanya s'allargarà durant els mesos d'agost i setembre i el sorteig es realitzarà el pròxim 5 d'octubre als estudis de Canal Camp i Ràdio La Selva. Als 6 agraciats se'ls donarà aquest premi de 50 euros amb vals de 5 euros, amb la qual cosa poden anar a comprar el pa, o poden anar a la perruqueria, o poden, me refereixo que poden gastar tot en un establiment o anar a diferents establiments a gastar-se aquests 50 euros. D'altra banda, dins les accions de l'Associació de Comerciants i Empresaris de la Selva per dinamitzar el comerç local, s'està treballant en la nova edició de la Guia Comercial d'Establiments Adherits. Es tracta d'una guia de butxaca que es repartirà a finals de setembre per les cases dels veïns i veïnes del municipi.